Vivim en una societat estressada, nerviosos, sempre amunt i avall, pensant en el passat i moltes vegades també pensant en el futur, però pensem en el present, el que ens passa cada moment, vivim en aquest moment? Doncs avui parlarem d'una relaxació, d'una tècnica, parlem del mindfulness per viure el moment, però viure'l sense prejudicis, sense jutjar els altres. Com ho farem? Doncs per això estem aquí per ensenyar-vos. Fem res, un petit vídeo i us ensenyem millor. Moltes vegades ens deixem portar per sentiments o pensaments que creen judicis envers altres persones, situacions que poden esdevenir problemes innecessaris. L'enfocament sense prejudicis d'un mateix en les pròpies emocions, pensaments i sensacions ho podem aconseguir practicant la meditació de mindfulness, una pràctica d'atenció plena en la que prenem consciència de les experiències en el moment present. Vivim amb molt poca consciència dels detalls de la nostra experiència del moment. El mindfulness ens pot ajudar a revertir aquesta situació. Doncs ho tenim tot preparat i per al programa d'avui ens acompanya l'Amy Smith, que és psicòloga i també instructora de mindfulness. Ella té un màster en teràpies aplicades de mindfulness i teràpia cognitiva conductual. Amy, relaxada, estàs bé? Sí? Sí, estoy bien. ¿Has fet mindfulness abans de venir o has fet aquí el plató? Sí que he hecho mindfulness hoy por la mañana, suelo hacerlo por la mañana, me gusta por la mañana. Vale, doncs ens explicaràs si hi ha altres hores del dia que també van molt bé. Molt bé. També ens acompanya la Raquel Fornells, que també ella ha practicat el mindfulness. El practiques al dematí, a la tarda o quan pots, potser? Jo faig una mica al matí i d'últim ho faig molt al migdia. Al migdia. Bueno, ens explicareu quina és la millor hora. També la Concorec, que també practica el mindfulness. Tu tens alguna hora precisa? No. Intento fer-ho de manera més informal, a totes hores o en qualsevol moment. Quan trobes el moment i potser ho necessites, no? Sí. Molt bé. Aquesta informació també ens la donarà al públic perquè venen un grup de persones que han practicat el mindfulness, per això fan aquesta cara tan contenta, i a la segona part ens explicarem això, com els hi va de bé en el dia a dia i potser també en el món laboral. Per començar, Amy, hem vist un petit vídeo resumint, però a mi m'agradaria que ens expliquessis una miqueta més, ens ampliessis una mica més aquesta informació teòrica de què vol dir mindfulness. El mindfulness es una palabra inglesa, ¿no? Y se traduce en castellano como atención plena o conciencia plena. Es una práctica que viene originalmente del budismo, pero ahora es una práctica muy popular ahora en el mundo occidental y se enseña de manera secular. No enseñamos aquí budismo o alguna corriente espiritual, es una práctica muy fácil que puedes hacer durante el día, como decía Kuhn, ¿no? Durante el día de manera informal, ¿no? Simplemente estar presente. Es aprender a estar presente, como decían en el vídeo, en este momento y sobre todo sin juicio. Clar, sense jutjar. Abans estaves dient que no és un tema religió, que diguéssim és apolític i no intervé cap religió. El que és important també és quins són, bàsicament, els objectius del mindfulness, perquè ens queda clar que és viure el present, en el moment, que no és fàcil, perquè en tantes coses que tenim al cap el que ens passa és difícil, però per això estem aquí perquè ens ho expliquis. Però quins serien els objectius generals del mindfulness? Yo creo que en resumen sería mejorar la calidad de vida, ¿no? En general, Como has dicho antes, que vivimos en un mundo muy estresado y la mayoría de gente tiene muchos momentos de estrés, de ansiedad muchas veces, y también la depresión, ¿no? Es una enfermedad que va en aumento ahora con todos los avances tecnológicos. El mundo va muy rápido. Va muy rápido. Entonces, claro, muchas veces es difícil manejar todos estos cambios de golpe. Entonces el mindfulness te puede ayudar a volver de nuevo al presente y ver las cosas de manera diferente y también vivir de manera más directa, ¿no? Porque estamos viviendo con filtros, ¿no? Tenemos muchas creencias y según dónde hemos nacido, qué entorno donde hemos vivido, creamos nuestra propia personalidad y nuestras creencias. Entonces realmente lo que estamos viviendo muchas veces no es la realidad, simplemente es nuestra realidad. Entonces yo diría que es una manera de aprender a estar, mejorar la calidad de vida en general, no? Clar, l'objectiu principal és això, millorar aquesta qualitat de vida. Però clar, ara es comença a sentir més a parlar de mindfulness, suposo que hem de fer tallers, hem de fer cursos, que després ens ho explicaràs, però la Raquel sí, la Raquel ja has fet algun curs. Tu com vas començar? Em sembla que vas intentar ioga, vas intentar una mica de meditació i tot això, però no et va convèncer, però una mica et va dir, escolta'm, per què no fas mindfulness? Va ser per aquí, més o menys. Sí, ja fa més de 2 anys. I més que res va ser que jo havia tingut una iniciació en el tema de la meditació, llavors el mindfulness com a paraula ja em sonava,
i bueno, necessitava alguna cosa que me estressés del dia a dia, que era sempre la multitarea, a la feina era molt estressant, llavors, bueno... Clar, portaves moltes coses, no? El tema era per estrès, molts nervis, i necessitaves tindre una mica de pau i tranquil·litat, no? Sí, sobretot a començar a enfocar-me més. Poder estar més en el present em va ajudar a poder fer les tasques molt més... Realment, amb més productivitat, vaig guanyar productivitat en aquell moment. Llavors, a partir d'aquí és quan dius, bueno, vaig a formar-me, vaig a fer algun curs, i a partir d'aquí és quan vas conèixer l'EMI. Correcte. Els cursos què? Aconselles aquests cursos, sí? I tant, bueno, és un abans i un després, no? Llavors, bueno, s'ha de continuar, per això, bueno, també continuem practicant perquè és bo i jo estic apuntada també a el que són els tallers de seguiment, que és una vegada al mes, més o menys, i així doncs no perds la pràctica, perquè al final tot és pràctica. Clar, has d'anar practicant. I llavors tenir-ho present, i bueno, hi ha èpoques que t'hi pots dedicar més o menys, però tenir també, he trobat un alivi al tenir aquest grup que podem assistir una vegada al mes per poder anar continuant i expressar-te i anar aprenent més, perquè sempre anem aprenent. Els convidats que tenim aquí són companys teus també? Alguns sí. Alguns sí. Sou companys amb la Raquel? Sí, som companyes de curs i que també hem repetit, tant en els cursos inicials com aquests de seguiment. Tu vas començar mirant un llibre? Vas començar mirant un llibre, una mica d'informació, et va interessar i volies anar més enllà. Sí, jo ja feia temps que havia sentit parlar d'aquests temes i un dia vaig veure un llibre que era Iniciación para principiantes, del Jon Kabat-Zinn. Llavors, quan vaig veure el llibre vaig dir, ui, sí, això, però per molt principiant que sigui, jo seguir el llibre em costarà molt. Llavors vaig estar anant a diferents sessions informatives i de més, i parlant amb algú de la feina, que a més també està aquí, va ser el que em va recomanar parlar amb l'EMI i començar amb un curs de l'EMI. I la veritat és que, bueno, jo soc repetidora. Tu repeteixes els cursos, no? Jo repeteixo els cursos, sí. I amb molt de gust, no? Després ens explicaràs, perquè l'EMI ens explicarà aquests cursos, però la meva interrogant és, la consciència plena, la concentració, però com podem arribar a aconseguir-ho? Perquè, com deia la Raquel, tenim la vida multitarea, ara fem això, fem l'altre, i no tan sols la feina, sinó la família que hem d'anar a comprar i tal. Bueno, com arribem al punt d'aquesta consciència y aquest present? Claro, a veces es difícil, ¿no? Por todas las cosas que tenemos que hacer durante el día. Pero, claro, aquí no es tanto meditar cada día una hora, ¿no? Es que yo creo que todo el mundo puede liberarse a lo mejor 5 minutos al día, antes de ir a dormir o cuando te levantes, quédate un ratito más en la cama, puedes practicar en la cama unos minutos. Y si haces esto, si te acostumbras a hacer esto, ya empiezas el día diferente, ¿no? Entonces, todo cambia. Entonces yo diría de que no es cuestión de estar meditando cada día mucho rato, aunque si te gusta bien, pero si te falta tiempo, estaría muy bien empezar 5 minutos al día, nada más. Aquí lo importante es seguir haciéndolo, claro, con disciplina, ¿no? Cada día. Es la repetición que se convierte en un hábito. Clar, suposo que aquest hàbit també dona més bon resultat si ho fas al dia a dia i vas practicant, no? I a més et vas coneixent a tu mateix, de com fer-ho, en quin moment, i tot això. Perquè vivim, abans ho deia, una ciutat estressada, nerviosa, molt alterada, i ens cal, no? Ens cal tenir aquest moment per nosaltres i poder posar-nos en el dia, en aquest present, no? Dius que és important la relaxació, però tampoc és primordial, ¿no? Relaxarse o com... Bueno, a ver, yo siempre digo, el mindfulness, el objetivo de mindfulness no es buscar la relajación, es buscar la atención plena. De hecho, se trabaja el músculo de la atención plena, realmente físicamente en el cerebro. Y claro, el resultado normalmente es la relajación cuando haces la meditación, aunque tampoco siempre, porque estás un rato contigo misma y pueden venir muchísimos pensamientos. Y eso también a veces puede ser agobiante, ¿no? Entonces, con la práctica también aprendes a manejar esto. Cuando vienen muchos pensamientos negativos y te pones nerviosa, bueno, quédate un ratito con esta emoción, ¿no? De nerviosismo en vez de querer rechazarlo. Entonces en el curso también se aprende a cuando vienen emociones y pensamientos desagradables o negativos, ¿qué puedo hacer con aquello? Sobre todo no rechaces, ¿no? Porque lo estamos haciendo todo el día y durante toda la vida. Y vamos cada vez más estresados porque no hemos aprendido a manejarlo, ¿no? I llavors una vegada tenim, anem a posar un cas exemple, aquí que tenim un factor estressant, una emoció negativa, com podem treballar perquè no sigui tan dolorosa? Clar,
Claro, es complicado porque bueno, el curso consiste de 8 sesiones y de hecho las primeras 2 sesiones no trabajamos todavía las emociones porque primero hemos de aprender a manejar los pensamientos, que ya son muchos, tenemos muchos pensamientos en un día. Algún científico lo ha investigado, no sé si tienes una idea cuántos pensamientos tenemos en un día. Ahora me pasas a pensar cuántos pensamientos tengo en un día. Claro. Yo creo que muchísimos. Muchísimos, sí. Algunos dicen entre 60 y 80.000 al día, pero no solo esto, que la mayoría de los pensamientos son repetitivos. Claro. Si te autoobservas, lo que has pensado hoy probablemente es casi todo lo mismo que pensaste ayer, anteayer, la semana pasada. Hay poca cosa nueva. Entonces, parece ser que 95% de estos 80.000 pensamientos es repetitivo y muchas veces no demasiado constructivo, y solo 5% es constructivo y consciente. ¿Qué quiere decir esto? Que estamos viviendo como... Bueno, como robot no quiero decir, pero estamos ejecutando programes inconscientes continuamente. Hasta que no te des cuenta de esto, no puedes cambiar, ¿no? Clar, i en Mindfulness ens dona aquestes eines per poder canviar, ¿no? Exacto. Entonces, las primeras 2 sesiones trabajamos mucho los pensamientos y una vez que tenemos bastante claro cómo funciona, ¿no? Cómo podemos dejarlos pasar, ¿no? Sin entrar, porque el problema es que si tenemos pensamientos negativos, el pensamiento negativo de por sí no es un problema, es un problema cuando entramos y nos lo creemos. Entonces empieza el problema. Entonces aprendemos a observar, tomar distancia y ver que realmente, bueno, de los 80.000, la mayoría no ayuda, pues lo dejo pasar. Per exemple, com si fueran nubes. Però això, clar, tu perquè hi entens, vosaltres ho veieu, però, clar, tengo pensamientos negativos, los dejo pasar. Però, clar, per això has de fer el curs, per saber com fer-ho, per com treballar-ho, tot aquest taller, ¿no? Clar, una miqueta així. Sí, estaría bien, porque, como decía, ¿no? Como decía Kuhn, está muy bien leer un libro, es fantástico, pero realmente la práctica con un libro falta un poco, ¿no? Clar. Abans dèiem que la relaxació és molt important, estar amb un mateix, però nosaltres hem sortit al carrer a preguntar, aviam com es relaxa la ciutat, aquí a Terrassa, aviam com ho fa la gent. O faig esport, algo que t'agradi, que et faci pensar en altres coses. Bueno, és que depèn de la situació, si pensar, em relaxo, respiro profund, conto fins a 3 o fins a 10 i ja està. Bueno, és que no tinc una tècnica en especial. Bueno, no sé, una mica de treball mental, de relaxar-se una mica, bueno, no sé, intentar... No sé com explicar, fer un exercici mental de calma i mar, relaxa i poca cosa més, no sé. Sempre em penso en el mar i les onades trencant contra les roques. I això ja em tranquil·litza molt. Sortir a caminar a la natura, sí. És que és això, sortir a caminar, dreta, esquerra, és la meditació dinàmica que li diuen. Sí, es nota perquè aquesta noia és psicòloga i terapeuta i per això en sap tant d'aquestes tècniques. A mi m'interessaria, doncs, ja que poguéssim tenir una mica alguna pràctica, que poguéssim fer, ja que tenim el públic, que està també ensenyat a fer aquests cursos, des d'aquí, què podríem fer? Algun exercici, alguna pràctica? Aviam, tu que ja els coneixes i ells et coneixen a tu, aviam, mostra'ns alguna cosa. Bueno, podemos hacer una pequeña práctica de un par de minutos si queréis. Es una práctica de meditación de mindfulness en la respiración. Entonces, en esta práctica lo que vamos a hacer es llevar la atención a la respiración. Entonces, la respiración es como un ancla para que cada vez que mi mente se quiere ir a otro sitio, pues la vuelva a traer a la respiración. De manera de que cuando llevo mi atención a la respiración, automáticamente estoy en el presente, porque no puedo respirar en mañana ni en ayer, ¿no? Entonces, es una manera muy fácil y muy práctica, porque tenemos la respiración siempre con nosotros. Es una manera muy fácil de que cuando yo veo que estoy muy estresada y ya no veo muy bien, no puedo pensar claramente, me paro, i durant un minut o un par de minutos llevo la atención a la respiración, simplemente es esto. Però suposo que s'està en unes condicions favorables, de tranquil·litat, de comoditat i tot això. Claro, pero no siempre tenemos esta situación tranquila en el trabajo. Pot passar la feina, clar. Però ara aquí vosaltres esteu tranquils, esteu còmodes, sí, més o menys? Ho anem a provar d'intentar-ho, això? Vosaltres ja sabeu, aviam, Memi, ves dirigint, aviam què hem de fer. Sí, vinga, va. Muy bien. Bueno, pues os invito a tomar una postura cómoda. Si puede ser la espalda recta, pero sobre todo relajada, y si tenéis problemas también podéis apoyar en la silla, no pasa nada. Y siempre es bueno tener los pies planos en el suelo y las manos como queréis encima de las piernas. Sobre todo, conectar con vuestro cuerpo de manera que estáis muy cómodos. Si queréis cerrar los ojos y simplemente vamos a empezar a tomar conciencia de la respiración. Tomando conciencia cómo entra el aire y cómo sale. Tomando conciencia tal vez de la temperatura dentro de la nariz
roce del aire en el labio superior cada vez que inspiras y expulsas el aire. Y si vienen pensamientos, lo cual es muy normal porque es lo que hace la mente pensar, simplemente observas, dejas pasar los pensamientos y vuelves con amabilidad, con la atención plena de nuevo hacia tu respiración. Notando también el suave movimiento del cuerpo con cada respiración. Notando cómo el pecho sube y cómo baja. Y si vienen de nuevo pensamientos, tal vez preocupaciones, lo que vas a hacer de cenar o un problema que tienes, lo dejas pasar, como las nubes en el cielo o los pajaritos, y con amabilidad hacia ti misma, hacia ti mismo, vuelves a llevar la atención hacia la respiración, hacia tu casa. Vuelves a llevar la atención hacia tu casa. Inspirando, soy consciente que estoy inspirando. Expulsando el aire, soy consciente que estoy expulsando el aire. Y simplemente observa, sin modificar nada, permitir que el cuerpo respire solo. Aquí seria una miqueta fer un KitKat, una pausa en el propi dia a dia, no? I dedicar-se a un mateix, no? O sigui, de tant estrès, tants nervis, i bueno, paro un moment y em dedico a mí, amb això que estàs dient, ¿no? Exacto, exacto. Y poquito a poquito vamos a ir hacia el final de este pequeño ejercicio, tomando conciencia de la postura, del espacio donde estamos sentados, de los puntos de contacto del cuerpo con la silla. Si quieres puedes tomar una respiración profunda, expulsando bien el aire, vaciando bien los pulmones. Estirando las piernas, los brazos, el cuello, los músculos de la cara. Y cuando estáis preparados ya podéis abrir los ojos. Això es necessita un temps concret, hi ha un límit, un màxim, o cadascú depèn de com ho sent? Claro. Al principio, los primeros estudios decían que realmente tenías que practicar cada día por lo menos 40 minutos. ¿Vale? Lo que yo veo que hoy en día hay poca gente que tiene tanto tiempo cada día y también si piensan que tiene que meditar tanto ya no entra, ¿no? Entonces, hay otros estudios ahora porque claro, hace unos años empezaron los primeros, ahora hay muchos y entonces han visto de que sí que si practicas cada día con un poco de disciplina, sí que ya hay cambios en el cerebro, ¿eh? Hay cambios, sobre todo la famosa corteza prefrontal, que cambia, que es la parte que es responsable de pensar claramente, de organizar, de planificar. Entonces, al practicar, ¿no? Con un poco de disciplina, notas que cada vez está tu mente más despejada, ¿eh? Y tenemos problemas, pero los problemas lo abordamos de manera diferente, más tranquilos, más desde la tranquilidad en vez de la ansiedad y el nerviosismo. Es un poco esto. Vosaltres, Raquel i Kun, això que està explicant, ho heu experimentat, ho viviu, que ja afronteu aquestes situacions diferents, Raquel? Sí. Sí? És un canvi, bueno, i ara ja, clar, ja fa temps que... Ho treballes. Que sí, i llavors, pues, realment ho notes, i estic d'acord que realment és que no fa falta tant. Si et poses a pensar 10-15 minuts sí que el pots trobar, i amb això jo ja he notat molts canvis. Clar, perquè tu venies d'una situació, abans dèiem, d'estressar, més nervis. Et va costar connectar, tenir aquest moment present per començar a fer aquest treball que ara, per exemple, han fet aquí? Suposo que el cervell a vegades ens pot trair, ens pot bombardejar de molta informació i, ei, com ho organitzo, com ho paro, tot això, no? Per mi ara és fàcil, però és un entrenament. Al principi, les primeres sessions costava molt perquè era, no puc parar, i el primer de tot és donar-se compte d'això, no? Que realment dius, ostres, quina... És un bombardeig el pensament i no identificar-te amb aquests pensaments. De tenir consciència d'això primer. I llavors et permet estar amb tu mateix i justament aquest és l'efecte, que realment quan comences a practicar i no cal tant, comences a tenir tot una mica més d'equilibri, més relax, i ho vas fent amb el dia a dia, quan converses, quan condueixes. Realment no és només la meditació, és que tot ho fas més present i això ajuda. Ajuda. Com t'ha ajudat molt a tu, aquestes respiracions, aquests treballs, tot això? Vas començar amb el llibre i ara ja... No, el llibre ja ha quedat allà, no? Com allò que va dir, bueno, interessem-nos amb això. Ens deves practicar. Sí. No, a veure, a mi m'ha ajudat molt, per això soc tan repetidora, perquè jo el que crec és que és més ja un estil de vida. O sigui, tu incorpores el mindfulness en la teva vida, en la teva manera de funcionar, no? Inclús jo el que diria és
15 minuts, o 5, o 3, o 30, o 40, no ho sé, o sigui, forma part de la vida. Sí que és cert que al matí intento, doncs, jo mateixa, concentrar-me, relaxar-me i intentar treure pensaments per poder estar molt més en forma per treballar, i al vespre també faig el mateix, quasi bé com una neteja d'aquelles per relaxar-me més i poder dormir tranquil·lament. I inclús això que comentàveu ara de pensaments i emocions negatives i tot això, doncs potser sí, però en el meu cas, una de les coses que crec que m'ha servit molt és perquè sí que molts pensaments alhora que potser no són negatius, és moltes coses alhora de feina, d'estrès, de moltes coses al cap i tal. I amb el mindfulness el que sí que m'ha permès és com anar compartimentant, dir, a veure, ara em concentro en això, em centro en això, tiro endavant, ho acabo, i això em genera sensació de tranquil·litat, i després me'n vaig amb una altra. Llavors així tens més la sensació de començar coses, d'acabar-les, et genera el resultat aquest de molta més tranquil·litat, molta més consciència, no estar-te angoixant constantment pel que no has fet, sinó valorar més el que has fet. O sigui, és un tema d'aquests que et dic, jo l'estic incorporant o l'he incorporat a partir d'ara, després de repetir moltes vegades, l'he incorporat com un hàbit dins de la meva vida. És viure el present, la consciència aquesta. Mindfulness el pot practicar tothom, totes les edats, hi ha alguna premissa que dius aquí millor que no, ¿qué responderías? Sí, siempre preguntan y claro, cuando hablas de la palabra mindfulness es la habilidad de estar presente. Ahora, la meditación de mindfulness ayuda a estar más presente. Entonces, si me preguntas, ¿el mindfulness es para tothom? Yo diría que casi que sí. Lo que pasa es que ten cuidado cómo lo vas a conseguir, porque no te puedes apuntar a cualquier curso. Si tú tienes un problema, por ejemplo, una persona que tiene una depresión muy profunda, en este preciso momento es mejor esperar hasta que suba un poco, salga un poco de la depresión. Luego, cuando el estado de ánimo todavía está bajo, sí que puede empezar un curso. Y con otros trastornos mentales hay muy buenos programas de mindfulness, però muy especializados en este tipo de trastornos. Clar, jo suposo que tu saps com a psicòloga que sempre es pot treballar transversalment, que per exemple pot fer aquesta activitat, però sempre assessorat en el cas d'una depressió, si el porta un psicòleg o un psiquiatre, comentar això i potser quins exercicis han de fer. Això s'ha de tenir molt clar. Però està clar que és un resultat també de salut, perquè sí que és organitzar o tindre el present, però acaba sent un resultat de qualitat de vida i de salut, perquè hi ha una revista americana que diu que pot ajudar, com deies, els síndromes depressius, ansietat, fins i tot el dolor ens pot ajudar. I el bo és que no té com algun medicament danys i perjudicis, no? Que el mindfulness no és perjudicial pel fetge, ni pel cor, ni per res, ¿no? No. Al contrario. Sí. Claro. Lo que sí que es verdad, que es una práctica muy buena, como dice Kuhn muy bien, que es para integrar en tu vida, realmente es un estilo de vida. Sí que es verdad que pueden haber momentos muy desagradables, porque estás presente y estás presente a todo. Y tampoco es que siempre vas a estar feliz, ¿no? Pero es como la vida no es esta, la vida va así. Entonces, yo diría que el mindfulness te daría como una plancha de surf, y surfeas sobre las olas. Entonces, quizás sí que de vez en cuando tenemos unas situaciones conflictivas o difíciles, pero ahora sí que sabes cómo manejarlo. Y duele, pero ya no te arrastra tanto, ya sabes cómo transformar la emoción. Clar, bueno, és un bon exemple d'una taula de surf, has de controlar la taula de surf i no caure de la taula. Però per això es necessita practicar molt. Perquè et ve una onada més gran de lo normal i t'absorbeix, ¿no? Sí, hay que practicar, eso es verdad, no voy a decir que no. Pero con tranquilidad, sin obsesión, y cuando ya practicas, cuando empiezas, al principio, como dice Raquel, que cuesta, pero una vez que ya has empezado, cada vez es más fácil. Es como cuando trabajas los músculos. Vas al gimnasio, primero tienes agujetas y te duele. Si en este momento paras, pues no vas a tener músculos. Clar, sí. Pero después viene un momento que lo disfrutas. Pues aquí... Home, jo crec que el molt important de mindfulness és practicar, gaudir i sobretot veure aquests resultats. Si tens, això t'anima a seguir, perquè si estàs un temps i llegis un llibre i no t'agrada, ja no vas a fer un curs. Però si fas el curs i et motiva, potser repeteixes com la Kuhn. Això ens ho explicarà a la segona part, que parlem dels cursos, però també de la gent que ens ha vingut avui al programa i amb la seva experiència, si valoren positivament, si repeteixen els cursos o fan el dematí, tarda o vespre. Fem una petita pausa i estem amb tots vosaltres. Després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres. Avui ens intentem relaxar, però també volem estar en el moment present. Parlem de mindfulness i ens acompanyen persones que han tingut contacte directe i altres que no, com és el cas, el teu nom? Consol. Consol, tu
estàs interessada, més o menys, però tens altres tècniques de relaxació? Sí, així és. O sigui, m'interessa el mindfulness, he sentit a parlar d'ell, i vaig comprar un llibre. El que passa que, bueno, encara no l'he llegit. L'has d'obrir, no? L'has d'obrir el llibre, no? Però com et relaxes tu? Explica'ns alguna... Abans hem sentit alguns comentaris del carrer que ens explicaven com es relaxaven. Tu com et relaxes? Sí. Jo el que acostumo a fer és meditar, diguéssim, el que és l'atenció. Vull dir que hi ha molta similitud, però és això, no? Estar asseguda, jo el que faig és, abans d'anar-me a dormir, buscar un espai, seure'm i, bueno, el que sí que em poso, una música relaxant, que m'ajuda i estar intentant, amb la respiració, aconseguir la relaxació, no? Per dormir i descansar millor, no? Sí, fonamentalment ho faig per això. Per descansar. I després al matí també busco un espai per tornar-ho a fer. Per això, per activar-te, no per tornar-te a dormir? Sí, per activar-me. Lo del matí ja sí que aquí ja poso una meditació guiada amb missatges. Molt bé. Amb missatges per potenciar-me. Clar. No t'equivoquis si te la posis al vespre, si no estaràs molt potenciada, ja veuràs. No podràs dormir. No, i també faig una meditació del perdó, faig 3 coses. Quant temps hi dediques, més o menys? Mitja hora a la nit i una altra mitja hora al matí. Molt bé. Passa'm el micro a la companya del costat. Tu sí que has fet el curs, eh? Hola, sí, sóc l'Àngels. Àngels, com va aquest curs? En què t'ha ajudat? Aviam, quins canvis has notat? Bé, el curs en si, que és un taller de 8 sessions, es centra en unes temàtiques cada dia diferents. Llavors, t'ajuda a rumiar sobre aquella temàtica i entendre coses. Les primeres sobre els pensaments, el cervell com funciona. Això és molt interessant, perquè el cervell té 3 parts i a vegades reaccionem amb coses perquè és que el cervell reacciona de forma primària. Però vosaltres ja sabeu com funciona aquest cervell? Home, una mica l'Emi us ho ha explicat, no? Espera, ara fem una pausa i l'Emi que ens expliqui com funciona el cervell. Potser és una pregunta molt complexa, però jo sé que l'Emi ho explica d'una manera molt visual i que és molt entenedora. Aviam, explica'ns, Emi, com funciona el cervell? Bueno, el cerebro es muy complicado, entonces tampoco soy neurocientífica, pero sí se puede enseñar de manera muy simple más o menos cómo funciona cuando tenemos, por ejemplo, emociones fuertes como ansiedad o ira y qué pasa en el cerebro y por consiguiente en el cuerpo, ¿no? Entonces yo lo suelo enseñar con la mano, ¿vale? Entonces siempre digo que el cerebro consiste de 3 partes, como si fuera una casa con 3 pisos, ¿no? Entonces, el cerebro ha ido evolucionando en el tiempo. Al principio, hace millones de años, solo teníamos el cerebro reptiliano, que está aquí en la nuca. Si pongo la mano así, pues sería esta la parte reptiliana, que lo tenemos en común con los reptiles, ¿verdad? Que todo es automático, el corazón, la respiración, todo esto se regula en la parte reptiliana, ¿vale? Entonces, el segundo piso de la casa sería la parte emocional, y yo pongo el dedo así, y entonces aquí tenemos el reptiliano, aquí la parte emocional, que lo tenemos en común con los mamíferos, que ya sienten también, ¿no? Nosotros sentimos y pensamos. Entonces aquí está la amígdala, la famosa amígdala, Ya te explicaré qué pasa con la amígdala. Ahora, el tercer piso de la casa es lo que tenemos los humanos y algunos animales un poco, pero lo que nos distingue a los animales es realmente la corteza cerebral y sobre todo la corteza prefrontal, que cierra la parte emocional. Y ahora tenemos los 3 pisos así y tenemos un cerebro, yo siempre lo llamo un cerebro íntegro, porque hay una buena regulación entre las 3 partes del cerebro. Quan alguna d'aquestes parts no funciona bien, que viene la ira, la rabia, la intolerancia, ¿qué pasa aquí? Sí. Ahora alguien me enfada muchísimo, ¿no? Y entonces ya no controlo mi ira. ¿Qué pasa? Pues mi amígdala, que está en la parte emocional, físicamente se hincha. Y por consiguiente la tapa, la corteza se suelta. Lo digo muy exagerada, pero se suelta. Y ahora, ¿qué pasa? Ahora estoy yo con un cerebro realmente animal, porque esta parte no funciona, está desconectada. Y esta parte, sobre todo, es responsable de lo que decimos antes, de la organización, pensar claramente. Todas estas cosas no puedo hacer pensar en una situación donde has estado muy enfadado, ¿no? En este momento es mejor no hablar con la persona con quien tienes este enfado. Apártate, respira tranquilamente para poder cerrar la tapa
y ahora sí que estás en condiciones para hablar y comunicar de manera relajada. Esta es una manera que lo explican en los Estados Unidos a los niños en los colegios primarios y los efectos son bastante impresionantes. Porque un niño y un adulto, cuando entendemos realmente cómo funciona el cerebro, ¿no? Con ciertas emociones, es mucho más fácil, ¿no? De manejarlo. Entonces, aprendes, en vez de la reacció automàtica, contínuament a respondre de manera consciente. Home, i això ens pot evitar moltes situacions desagradables d'enfrontament i d'aquesta manera senzilla. Per això a vegades es diu intenta respirar fins a 10 o fins a 50 perquè puguem tornar-nos a posar en situació. Moltes vegades al dia has de fer aquest exercici de respirar fins a 10 o fins a 50? Això depèn, suposo, de la persona. Jo em considero una persona molt pausada i tranquil·la. No vol dir que a vegades tingui els meus moments, però poques vegades tinc de comptar fins a 10 en aquests moments. I a més fent mindfulness encara menys. Exacte, vull dir, a mi m'ha ajudat. O sigui, no és que hagi fet una gran descoberta, perquè jo ja venia d'un món també que m'agradava el ioga, m'agradava fer les meves coses, però realment crec que haver conegut mindfulness ha sigut un complement molt idoni. Doncs bé, seguim complementant, que és important. Passa'm la senyora del costat. El seu nom? Fernanda. Fernanda, vostè va als cursos, als tallers de l'EMI? Vaig fer-ho, perquè llavors si has de pujar moltes escales i no... I més malament, no? Continuar. Clar. I vostè com li va anar? Quins canvis va notar? I una cosa que m'he recordat molt és que cada vegada que mengem valorar tot el que fem i per què serveix i que és una qüestió de trobar que és bo i de trobar que serveix per cada cosa, depèn. Vull dir, a vegades penses, mirar un plàtan no és perquè porta la substància que et fa falta. És tindre consciència del que fa en aquell moment, no? I vostè, com dèiem, quan ve algun pensament així que no és massa bo, algun pensament que l'amoïna... Ja ho sé manejar. Ah, sí? Ostres! Doncs ja ens ho pot explicar, perquè la majoria de gent no ho sap, o no ho sabem. Que jo miro de pensar en una altra cosa. O sigui, quan em venen pensaments negatius, o a vegades o canto, o penso una altra cosa, o inclús puc tenir la facultat d'explicar-me un xiste i trencar... Aquí podríem dir allò que es diu qui canta el mal espanta, no, també? Sí, és que aquesta dita ja la sé, sí. Sí, oi que sí? Ja la tinc en compte. Bueno, doncs que segueixi pensant el que menja cada dia i que canti força. No, el que menjo cada dia me n'adono molt i em ve des de l'EMI, sí. Perquè, a més, va ser que vam fer una experiència que havíem de guardar, ja no em recordo què, i jo m'ho vaig menjar abans d'hora i un de la colla va dir que ja se m'ha menjat abans d'hora. Es va menjar una passa abans d'hora. Em va servir perquè n'he recordat. Bueno, perquè el seu cervell li estava dient té gana, menjo. No, jo vaig fer dissecte, no sé si era una avellana o què sé què era, i m'ho vaig menjar. I aquell, s'ha menjat. I cara xivato. Molt bé, molt bé. Però sempre més me n'he recordat. Clar, veig que, si pot passar el micro cap allà darrere, moltes gràcies. Veig que el mindfulness també va bé per exercitar el somriure i ser una mica més feliç. I tant. Tu fas els cursos també amb l'EMI? Sí, jo vaig fer el curs aquest de 8 setmanes i després he seguit amb aquests que fem un cop al mes. Molt bé. Explica'ns aquests un cop al mes, perquè la Raquel ens ha dit una mica d'informació. Com és? És un seguiment? Us trobeu tots? Sí, és un aprofundiment, jo diria, perquè els que hem fet el curs tenim ja unes nocions bàsiques, però vam demanar a l'EMI que volíem continuar. Volíem seguir endavant perquè sols a casa moltes vegades ens falten eines, o sigui, almenys a mi. Tinc molts pensaments, tinc molta ansietat i llavors això m'ha ajudat molt, però necessito no perdre el contacte amb ella i amb les persones amb les que he fet curs i seguir aprofundint i tractar temes més profundament que el curs que és... I a més com feu aquest cop al mes? Quedeu o és WhatsApp o com ho feu? Sí, per WhatsApp quedem amb ella, ens diu el dia que ho té programat i qui pot anar, perquè no és una cosa que s'hagi de seguir sí o sí, sinó que si no podem algun dia no. Jo intento no faltar mai perquè m'interessa moltíssim i llavors fem una sèrie d'exercicis actius
meditacions i ens parla també sobre algun tema. Molt bé. Molt bé. Ho trobo molt interessant. Sí. I passes al del costat, Quim. Al curs hi ha més dones que homes, crec. Sí, no sé per què. Bueno, lluny per la representació d'avui, eh? Sí, avui potser és una miqueta més espectacular encara, Sí, però no? normalment jo crec que hi ha més dones que homes. Clar. A tu, la teva experiència amb el mindfulness, com t'ha canviat? Tu tens, diguéssim, la noció aquesta del present, de viure el present, i intentar, doncs, no sé, focalitzar concretament els bons i els dolents i treballar-ho, Quim? Bé, jo el tema del mindfulness el vaig fer igual fa 3 anys, 2-3 anys, ja fa temps. Crec que m'ha anat molt bé, perquè avui m'han dit que m'han vist més jove que en aquell moment, cosa que no sé si ha estat una... Home, això ja és un punt més afegit, eh? Sí, no sé si és mindfulness o si és generositat, però alguna cosa d'aquestes és, tot va relacionat, no? I jo, per mi, el que ha estat important és, crec que abans la Kuno ha dit, és una mica el tema de la filosofia, la manera de viure que hi ha darrere, de pensar, de concentrar-te més en el present, el tema de l'acceptació, de quan estàs notant veure què et passa, acceptar el que està passant, actuar amb aquelles coses que pots fer. I això jo crec que és el que en el dia a dia jo noto més. La part de meditació, ara que crec que no ens està sentint ningú, jo sóc una mica anàrquic. Per tant, no, això que dius ho faig pel matí, per la tarda, i jo realment... Tu quan ho fas? Quan vols? O quan ho necessites? Jo crec que quan puc i quan ho noto a faltar. És a dir, si en algun moment dic, ostres, en aquest moment jo noto que, a part del plantejament aquest general, necessitaria una pastilleta addicional, en lloc de prendre't una pastilla de farmàcia, et prens una pastilla de meditació que va molt millor. Home, això, el que diu el Quim, també és important, no? És com tot, quan ho necessites, si tens 7 veus, si tens gana menges, si necessites mindfulness, practiques, no? Sí, això vol dir que aquell que digui, escolta, és que jo mitja hora cada dia no el tinc, no ho puc fer. Bueno, ja trobaràs el moment que el necessitis. Clar. Quim, passa el micròfon, aquesta al costat, aviam. Hola, sóc la Vicky. Vicky, trobes el moment, tu com ho fas? A veure, jo sóc molt nova amb això. Sí? He tingut contacte amb d'altres coses, però he començat el curs fa molt poquet i porto 3 sessions. I com van aquestes 3 sessions? Estic encantada. Estàs encantada? Molt il·lusionada, sí. Home, jo t'he vist com fer la relaxació, que estàveu concentrats, eres la primera que has tancat els ulls i t'hi has posat bé, Sí. I aquesta noció l'he agafat claríssima, no? Val molt la pena. I el poc que has fet, què has notat? Quins petits canvis en aquestes poques sessions que portes? A veure, és que jo, de fet, ja durant el dia intento trobar, que de fet molt és un al matí, d'agafar un temps per mi mateixa. No que soni el despertador, sortir corrents, sinó, doncs, bé, m'aixeco més d'hora i prenc el cafè tranquil·la, estic asseguda un quart d'hora, 20 minuts, agafo un temps per mi i llavors ja vaig a la dutxa, ja començo una mica... Però no m'agrada, de fet, sortir així... Home, jo suposo que ha de ser important del matí ja no començar el matí estressat, ja, perquè si no arribes al vespre, eh? Exacte, arribes molt ajustat. Sí. La companya, has fet els cursos també? Hola, em dic Almudena. Sí que els he fet. Com t'han anat? Doncs bé, a mi sobretot m'ha ajudat pel tema de la creativitat, perquè, com bé diu l'Emi, tenim molts pensaments al cap del dia i realment són pensaments que de vegades, o moltes vegades, no són productius. Si realment fas aquests exercicis, doncs dirigeixes el teu pensament a lo que realment és efectiu. Llavors guanyes en efectivitat i en creativitat. Tu t'has notat molt més creativa amb el mindfulness? Sí, i tant. I estàs fent cursos encara? Sí, de fet ara estic repetint. El que vaig fer el primer fa 5 anys l'estic repetint. Perquè això és com el cotxe. Si no vas fent classes particulars i no... Tu l'aconsellaries? Sí, i tant. Sí, a tothom. És un canvi. És un canvi. Ara el dubte tinc jo, sobretot... Per què tant repetir? La gent repeteix. Molts nens, si ens senten, diran home, al col·le quan repeteixes vol dir que no ha anat massa bé. Aquí repeteixes perquè t'agrada, no? Suposo que les coses bones les repeteixes perquè t'agraden. Sí, no, o inclús al col·le. Si hi ha alguna cosa que t'agrada, doncs incideixes amb ella i vas repetint allò i aprenent més per anar evolucionant. Vull dir, jo ho veig d'aquesta manera, no? I a més és això, o sigui, ja no perquè t'agrada, sinó per al resultat que també t'està donant, que finalment és això, o sigui, reverteix, no? Vull dir, quan tu veus que el resultat és positiu, doncs dius, jo vull més, i jo vull més. I sobretot amb allò que hem estat comentant, no?, del seguiment. Si tu fas el curs i el deixes,
Pot ser que ho acabis incorporant, però et costa molt més. En canvi, si agafes aquesta disciplina de que periòdicament et veus, encara que repeteixis, és allò que dius, agafes aquest espai per tu i t'autoobligues. I trobo que això és molt important. És important. És important primer un llibre, que una amiga t'assessori. Però com són els cursos? Explica una miqueta com són aquests cursos, perquè ja tinc ganes de començar-ne un. Aviam com són aquests cursos, perquè em sembla que m'apuntaré i repetiré ja d'entrada, perquè ja veig quines ganes i quina motivació. No sé si em diran que també estic més jove, ja t'ho diré després quan faci el curs. Com van aquests cursos? Sí, hay muchos tipos de cursos. El curso que impartimos aquí y ahora es un curso de mindfulness, pero combinado con la inteligencia emocional. A partir de la tercera sesión incorporamos las emociones. Entonces es un curso de 8 sesiones, depende dónde, pero aquí en Terrassa es 1 hora y media cada semana, en otros sitios el formato a veces es un poco diferente. Y pues hacemos una parte de la sesión, un poco de teoría, lo que expliqué antes sobre el cerebro y qué es lo que vamos a trabajar, porque tiene un tema, cada sesión tiene un tema. Y después la otra parte es la meditación de mindfulness formal. También hablamos y trabajamos el mindfulness informal. Como bien decía Fernanda antes, ¿no? Lo de la comida, hacemos unos ejercicios, por ejemplo, con una pasa, y como bien decía Fernanda, muchas veces pasa que ves la pasa y ya está, ¿no? Como cuando vas a comer, venga. Y entonces decimos, no, párate, respira, y come con conciencia, saborea la comida, ¿no? Entonces, o a la ducha, por ejemplo. Cuando estás en la ducha muchas veces no estás presente, estás con un montón de personas en la cabeza, todo lo que tienes que hacer, pues es un buen momento de hacer la meditación de mindfulness informal. Clar, aquí seria el que estic veient, viu el moment, no? Viu el moment. Viu el moment de la passa, del plàtan, de la dutxa, de raspallar-se les dents del cafè, no? Viu aquell moment. Y parece tan simple, pero el efecto es bastante impresionante en el cerebro, porque creo que tú también tienes algunos estudios allí, ¿no? Que has mirado. Jo he vist uns estudis, per exemple, de la Universitat de Harvard, i a l'Hospital General de Massachusetts sobre el tema de l'envelliment, perquè diu que hi ha unes estructures que localitzen en els extrems dels cromosomes, que es diuen els telòmers. Telómeros, sí. Telómeros, sí. Estos es como si ves, por ejemplo, un cordón de un zapato, siempre tiene un plastiquito al final, estos serían los telómeros de los cromosomas. Y se han visto que una persona que envejece, el telómero cada vez se hace más corto. Y se ha visto que cuando una persona practica a menudo mindfulness, ya no se corta tan rápido. O sea que va un poco en contra del envejecimiento. Clar. Por eso Kim, pues, habría que medir los telómeros. Clar. No, a més, la senyora té claríssim que quan ve un problema es posa a cantar. I això és molt important, com puc afrontar quan hi ha aquestes situacions, no? Tenir aquestes eines, no? Perquè seria això, no? El mindfulness dona eines. Et dona eines, no? Vosaltres aquestes eines les aneu utilitzant i, bueno, les necessiteu, com deien els vostres amics, no? En el vostre moment, potser a la feina ara ho utilitzo, o potser no sé si en el cotxe també es pot fer, o en la dutxa. A ver, en el coche hay que estar en el momento presente y conduciendo con atención plena, pero yo siempre digo, no se os ocurre poner un audio de meditación en el coche, no lo hagáis. Sí que hay que estar atentos, o sea, que sí que puedes conducir con atención plena, però mirando al tráfico, ¿no? Y al coche. Clar. Jo, per exemple, això és una de les pràctiques que jo faig en el cotxe, no? O sigui, quan estàs al cotxe i et trobes amb un embús, et comences a posar nerviós per les 50.000 coses que has de fer, que arribes tard i no sé què. Llavors intento, en aquest cas sí, de manera conscient, aplicar el mindfulness i dir, escolta, a veure, estic anant amb el cotxe, no puc aixecar, treure les ales i volar i arribar, per tant, tranquil·la, conscient, aprofites, escoltes la música, no sé què, veus, i tires. I aquest és un dels moments, per exemple, en els quals jo aplicaria el consell que hem après en el mindfulness, la consciència plena del moment. Es que hay una cosa importante que es que, bueno, el cerebro es muy plástico, podemos modificar continuamente el cerebro. La plasticidad cerebral. Sí, durante toda la vida. Antes se pensaba que hasta los 20 años, y esto es muy importante, a raíz de esto también, pues con todos los avances tecnológicos y los estudios, ¿no? Se ha visto de que qué áreas realmente en el cerebro cambian cuando practicas el mindfulness. Y como hemos dicho antes con la mano, cuando practicas a menudo, ¿no? Realmente la parte que conecta nuestra corteza con la amígdala se hace más fuerte, o sea que estás trabajando un músculo, digamos, de la resiliencia emocional. Entonces, ¿qué pasa? La reacción automática cada vez menos, ¿no? Es cada vez más una respuesta más consciente, más pausada, ¿no? Como decía Fernanda muy bien. También me gustó lo que decía Fernanda porque en el curso cuando ella vino, ¿no? Cuando enseñábamos la práctica de mindfulness, ella decía, bueno, pero esto ya lo hacíamos de siempre, contar hasta 10. Sí. Efectivamente, es eso. És aquest. És eso. Clar, però a més, el mindfulness està
comprovat empíricament. Comprovat empíricament, que hi ha una sèrie de professionals, tant poden ser com tu, psicòlegs, neuròlegs, que expliquen que això, que treballant amb continuïtat, amb el dia a dia, amb aquesta perseverança, doncs aquesta plasticitat al cervell t'ajuda a administrar els teus sentiments i les teves emocions. O sigui, hi ha un resultat empíric a tot el món. Sí, exactament. Que no és allò que de cop i volta un s'ha inventat un tema i ara aquí ara ho posem en marxa. És important que hi hagi un professional a darrere, com tu en aquest cas, un psicòleg, perquè pot detectar alguns problemes, pot detectar alguna sèrie de coses de cada persona, no? Perquè no qualsevol pot posar-se, o hauria d'estar format en aquest cas, ¿no? Bueno, es importante que esté formado en el mindfulness, claro, pero no tiene por qué ser un psicólogo. Ahora, lo que sí que veo, que es en mi caso, creo que es una ventaja, porque a veces pues detectas cosas como tú bien dices, ¿no? A veces vienen personas con problemas un poquito más graves que otras personas, entonces es una ventaja de poder ayudar también al nivel individual, ¿no? Llevarla un poco más de cerca. El que és important també és a l'oci, distreure, sortir, parlar amb gent. Nosaltres, com cada setmana aquí en el programa, a l'Int dels Savis, us recomanem un espectacle. Aviam aquesta setmana cap on anem. Aquesta setmana ens anem a l'Auditori d'aquí a Terrassa perquè el 18 de febrer encara queda, però és una bona proposta, a les 6 de la tarda us presentem Venim del Nord, Venim del Sud, amb l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, aquesta cançó que ja fa molts anys va escriure i va cantar el Lluís Llach, doncs l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, doncs en referència, bueno, la gent ve d'on ve, amb cultures diferents, doncs us esperem el 18 de febrer a les 6 de la tarda a l'Auditori. És una proposta que tenim nosaltres aquí perquè també pensem que a l'oci, sortir, i suposo que el mindfulness també us porta això, a xerrar entre vosaltres, comunicar-vos, a quedar, no? Quedar és, en bon sentit, l'excusa per veure's i com t'ha anat i què fas, no? Com va el companyerisme entre vosaltres? Molt bé. Sí? No? Aneu comentant i com et va i com ho portes i tot això? Sí, jo penso que ja has vist una mica de dinàmica d'aquí, no? De tots els que hem participat, realment estem en una situació com, crec, tots molt amigables, units per uns interessos, i a més interessos que jo crec que són molt positius per tots, no? I, per tant, podem tenir diferents formes de relacionar-nos, o bé presencialment, amb aquestes sessions de seguiment, o bé perquè tenim un grup de WhatsApp i ens passem inclús articles. Hi ha algú aquí que sempre és molt actiu aportant articles o diferents lectures o diferents temes que poden ser d'interès o trobades d'algun dinar o algun sopar o el que sigui. Però finalment tenim interessos en comuns i que crec que són superbons i a més ens uneix molt perquè l'altre dia un noi del darrer curs en el que estem deia «Ostres, està molt bé això, aquest moment de la meditació, però realment una de les coses que m'aporta moltíssim és la conversa aquesta que tenim, no? Amb la part conceptual que l'EMI ens proposa, doncs allò ens permet també reflexionar, compartir i veure les diferents visions de cadascú de nosaltres. I això et permet també construir i poder aplicar. Molt bé. Avui hem vist el mindfulness, ja quasi bé estem fora de temps, però suposo que les tres ho recomaneu, ho poseu en pràctica, us ha canviat en alguna manera la vostra vida i des d'aquí us agraïm, l'Emi, la Raquel i la Kun. La setmana que ve tenim un tema molt interessant també, com quasi cada setmana. Parlem de les llistes d'espera. Han canviat molt les llistes d'espera, ens hem d'esperar més, ens hem d'esperar menys. El tema quirúrgic ens acompanyaran professionals i també ens acompanyaran el sector de la plataforma en defensa de la sanitat. Com sempre, ens podeu trobar aquí a la Nit dels Savis i a les xarxes socials. Moltes gràcies. Cultivem l'atenció conscient i aprendrem a tenir més sensibilitat.